quina és la importància, que és el motiu pel qual jo em vaig passar, em vaig canviar, no? De plantar cara als grans oligopolis. Bé, com dius, el mercat energètic o el sistema energètic espanyol i europeu en general està en mans de grans companyies que a l'estat espanyol és el que anomenem l'oligopoli, no? Les 4 grans productores i controladores del sistema, no? Pensem que l'energia, com altres béns, com pot ser l'habitatge, l'educació o la salut pública, han de ser béns col·lectius, han d'estar en mans de la ciutadania i no pas en mans del mercat, i en aquest cas en un mercat falsificat, perquè com estem veient els preus majoristes, vull dir, aquest mercat no funciona perquè ni fomenta la competència ni aconsegueix l'abaratiment ni l'eficiència. Dit això, el que vam plantejar-nos a l'inici a Som Energia va ser dir, bé, els ciutadans som capaces, les ciutadanes i els ciutadans, de subministrar-nos nosaltres mateixos d'aquests serveis que són necessaris i estan en mans d'aquestes grans corporacions. I aquest és una mica el leitmotiv, no? Poder demostrar que es poden crear eines des de la ciutadania que puguin plantar cara al sistema i que, a més, siguin viables, siguin eficients i funcionin, no? Aquest seria l'objectiu. I, per altra banda, també pensem que som una eina per aquest canvi de model energètic que hem dit, no? Per aquesta transició energètica necessària, doncs som una eina útil per arribar a aquest nou model i fet des de la ciutadania. Una de les preguntes que em fa sovint la gent quan vaig a fer una xerrada sobre emergència climàtica és: i nosaltres, pobrets consumidors, què podem fer per frenar la crisi climàtica? Però realment aquí tenim un exemple molt bo, no? Les cooperatives serien una bona arma? Bé, de fet, el model de Som Energia ha estat replicat en altres sectors de serveis, no? O sigui, som connexió, som mobilitat. Per tant, és un model replicable, és un model que, com he dit abans, no? Que hem fet des de la ciutadania i que, per tal, ha demostrat que és eficient i pot funcionar, no? Evidentment, amb aquesta situació d'emergència planetària, una de les urgències, poder la transició o el canvi més necessari i més urgent és el del model energètic, no? I aleshores aquí hem de veure, també de la ciutadania, quin és el paper que pot jugar. Pot jugar un paper més actiu o pot jugar un paper més passiu des del punt de vista del consumidor. D'un fet que és molt senzill, simplement que és canviar-se de companyia, doncs aquí està contribuint d'alguna manera a, des de la demanda, doncs enviar un missatge als poders públics de dir que la ciutadania el que reclama és una energia verda, una energia sostenible i un model que realment sigui respectuós amb el planeta. Doncs moltes gràcies, Àngel. A vosaltres.